I avui matí l'Ushuaia Eivissa no ha pogut completar el pla de victòries a la Superliga masculina i ha perdut de manera contundent a la pista del Río Duero de Sòria. L'equip de Piero Molducci ha patit la primera derrota de la temporada. Els 19 punts d'Augusto Golito i els 10 punts i 7 bloquejos de Víctor Méndez han estat determinats.